Mireu quina bellesa. Quin arbre més majestuós. Aquí aquest ametller i més ben centradet aquí, amb el tros, amb una miqueta de turonet aquí al darrere i al cel. És preciós. Ara he sortit per darrere el poble, més enllà, i aquí hi ha una planta d'ametllers, d'aquestes bastant abandonades com hi ha actualment en aquestes terres. I és una llàstima, perquè realment el cultiu de l'ametller, igual que de l'olivera, és un cultiu que penso que cada vegada serà més important, que se n'hi podrà treure un rendiment. I avui en dia en queden poques de plantes d'ametllers. Una planta d'ametllers o d'oliveres és un tros, un camp amb ametllers o oliveres. I aquests darrers anys molts pagesos els han arrencat perquè, bueno, em sembla que no donava prou, no donaven prous diners i donava feina. I la majoria s'han preferit fer el cultiu del cereal, que fins i tot s'ha diversificat una miqueta, perquè des de la Unió Europea s'ha promogut que es facin varietats. Per exemple, que amb cada cert tipus d'anys, cada cert anys en un mateix camp hi han de fer lleguminosa. I, bueno, ho dit d'una altra manera, que han de plantar lleguminoses un cert número d'hectàrees, depenent de les hectàrees totals que tenen de terra. I perquè és això, quan era petita no n'hi havia pràcticament de lleguminoses. Em sembla que fins cap a, no sé, fins potser cap als 20 anys o 25 o més, no vaig començar a veure camps de colza. Només era blat i ordi, blat i ordi. I llavors sí, molts ametllers i oliveres quan era joveneta. Després van fer això, que ho van anar traient i es van anar encarant els cultius del cereal i les lleguminoses, que ara també es planten pèsols. I és una llàstima perquè mireu quina preciositat. I clar, si estigués ben cuidada aquesta planta d'ametllers, el terra podria estar sembrat o no, perquè també el que es fa és això, que es pot sembrar els rengs entremig dels arbres, perquè estan posats ja de manera com amb línies, I generalment el que es feia és que es sembrava entremig, i com que l'època de collir les ametlles és al setembre, a primers de setembre, que ja s'ha collit el cereal, ja s'ha recollit tot, s'ha cosechat, les bales de palla ja s'han recollit i tot, doncs és un binomi, es pot fer el cultiu del cereal al terra, al tros, i es pot fer el cultiu dels ametllers o les oliveres. Sobretot era amb plantes d'ametllers que es feia el cultiu de l'ametller i el cereal. I en alguns camps també havia vist que es feien uns rengs cultivats i alguns no. I aquí mireu quina curiositat. Un ametller i una olivera a sota, mireu. Quina curiositat, Bé, he començat el vídeo sense dir el dia que som. Avui som 6 de març del 2022, diumenge. Avui fa la marxa dels castells aquí a la Segarra. I se sent cap allà al fons i es veu també un paramotor o alguna avioneta d'aquestes, que ja se'n veu alguna de tant en tant, però aquests dies, vull dir el dia que fan la marxa dels castells, va rondant per sobre dels participants i llavors va fent fotos i això. I bé, continuem tenint molta sequera, molta. Diuen que aquests dies plourà, però ara fa uns quants dies que el mòbil, el programa aquest del temps, marca pluja i és molt curiós. Sempre et diu avui sol i núvols i demà plourà. Arribes a l'endemà i et torna a dir el mateix. Sol i núvols i que l'endemà plourà. Jo dic, carai, no arriba mai aquest demà. Ara igual diu que avui sol i núvols i que demà plourà. Bé, estic aquí en companyia del meu amic el Black. I bé, el que us deia de la sequera, veieu, els camps no estan prou macos. Ara haurien d'estar com si fos una catifa tupida de verd, i també està naixent herba que
abans es deia males herbes, de totes les herbes, males herbes. I en canvi, sí que és veritat que aquí en el mig dels sembrats no hi haurien de ser, o sigui, els pagesos el que fan és que maten les herbes perquè només pugui créixer el sembrat, Però males herbes no ho són. Mireu, això mateix, les garbianes, aquestes blanques, són herbes precioses i amb diferents usos. Però sí que hi ha camps que ara, quan començarà a brotar tot més, perquè una miqueta d'aigua caurà segur, entre març i abril, a part de que ja ha anat passant els dies, ja va fent bo, ja va neixent les herbes, tal com dia, doncs hi ha camps que, si no les han matat bé, més que verds del cereal, es veuen o blancs com aquest, o després cap al maig vermells de les roselles. Les roselles que aquí en diem quan érem petits puputs. Ara no ho diu ningú, però en diem puputs. I bueno, són roselles, o ruelles també. Hi ha gent que en diu ruelles. I bé, és una zona que està magnífica. Ara estic entre, aquí al fons, Hostafrancs i Ribé. Mireu aquí. A veure si puc enganxar el campanar del poble. Aquí, no es veurà perquè està. Però aquí hi ha Hostafrancs. Aquí darrere mateix hi ha Ribé. I aquí hi ha Sedó. I a l'altre costat, que per aquí no hi ha carretera, la carretera passa pel darrere d'aquests pobles, tot això és terra, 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 i aquí al darrere hi ha Montcortès i l'Aranyó i la carretera que va de Cervera a Agramunt. I per això us dia que és una zona super tranquil·la, super preciosa, de pau. I bé, em vaig una altra vegada cap als Ametllers i aquí trepitjant terrossos. Bé, per parlar també de l'actualitat, perquè aquests dies que faig els vídeos vaig explicant coses que em van sorgint al moment, no? O sigui, doncs, depèn d'on soc, depèn dels records que em venen al cap, o depèn de l'època de l'any que som, doncs explicaré alguna cosa o alguna altra. I bé, ara estic dient pues, doncs, es diu doncs, però tal com he dit en algun dels vídeos, en algun dels primers, la parla, doncs, té aquestes varietats, no? O aquests barbarismes que ja tenim integrats, i sí que és veritat que en el llenguatge escrit m'agrada escriure perfecte, però en el parlat, mira, parlo una miqueta com em surt. Doncs, ara he dit doncs sense forçar-ho. Moltes vegades em surt així, El que passa que quan parlo més ràpida em poden sortir més paraules que no són correctes. Doncs bé, el que volia dir és que fa 15 dies vaig ser contacte d'un positiu i jo que pensava que no agafaria el coronavirus, estava convençuda que no l'agafaria perquè jo sóc així, sóc molt positiva i vinga, va. I com que vigilo, no tinc gairebé contactes, faig una vida molt senzilla i molt tranquil·la i no vaig pràcticament enlloc, tinc un cercle molt reduït de contactes i pensava, jo no l'agafaré, però bé, el vaig agafar i fa 15 dies vaig ser contacte i el dimarts a sobre ja no em trobava bé. Però vaig esperar a fer-me la prova d'antígens el dijous per poder tindre més càrrega viral i sí, vaig donar positiu. I llavors em vaig trobar molt malament 3 dies. Bé, dic molt malament i no era res greu, però tenia un mal de coll horrible i el cap també. Horrible, pensava que no podia millorar, no em passaven les hores. Però van ser 2 dies i mig molt malament i després ja va estar. I bé, doncs ja sóc una persona més amb el coronavirus, porto 2 dosis de vacunes que me les vaig posar perquè precisament va ser que ara farà un any aquest mes farà un any que em van diagnosticar un càncer i llavors quan m'havien de començar el tractament a l'abril em van dir que m'havia de vacunar perquè si agafava el coronavirus ho haurien de parar tot. I em vaig vacunar a l'abril i al maig. Però la tercera dosi ja no me l'he volgut posar perquè he pensat no, ja està, ja tinc 2 dosis i vés a saber com evoluciona tot, si s'hauran de canviar vacunes i ja he contribuït amb la meva part amb 2 vacunes.
Bé, mireu aquí, un ametller mort. Estava mirant si en algun lloc brote, perquè n'hi ha que alguna branca encara brote, però aquest no. Però sí que és una preciositat, les flors d'ametller. És magnífic. També de qualsevol altre arbre, però en aquest cas és la puresa personificada. I ja està, doncs aniré cap a casa i... mireu, escolteu. Les abelles. Aquí envolten les flors de l'ametller.